Benvolguts, consocis, amics, companys de la Societat Catalana de Musicologia. Avui tenim el goig de tenir amb nosaltres en Jordi Picorelli, que gairebé és conegut de tots. S'ha format com a musicòleg a la Universitat Autònoma de Barcelona, té la llicenciatura, té el màster en Musicologia i Educació Musical també de l'UAB. Ell ja sabeu que és director d'orquestra, ha cursat els seus estudis a l'ESMUC i amb directors també d'altres centres formatius. Té un currículum com a director d'orquestra molt extens, ha dirigit moltes orquestres tant arreu de l'estat espanyol com també fora de l'estat espanyol. Per citar-ne unes quantes, doncs la Sinfònica del Principat de Catalunya, l'Orquestra Sinfònica de Sant Cugat, la Sinfònica del Baix Llobregat, l'Orquestra de Cambra de Terrassa 48, l'Orquestra Barroca Camerata di Fonaschi, l'Orquestra Jove d'Intèrprets dels Països Catalans, el Conjunt Martinú Ensemble de Barcelona, l'Orquestra Filarmònica de Catalunya, l'Orquestra de Cambra de l'Empordà, també la Copla Sant Jordi, la Copla Ciutat de Girona, Ciutat de Barcelona. Ha dirigit també orquestres infantils, juvenils, diversos cors, formacions en les que ha participat en nombrosos concerts, no només a Catalunya i a grans auditoris com el Palau de la Música o el Teatre del Liceu, sinó també a França, Itàlia, Eslovàquia, Portugal, Alemanya. Ha realitzat estrenes de compositors actuals, compositors del segle XX, Matilde Salvador, Agustí Charles, Tomàs Peire, Marc Timón, Gerard Valverde, Joan Magraner, Jordi Nus. Ha efectuat diversos enregistraments per la Ràdio Nacional d'Espanya i per Catalunya Música. Actualment és professor de música i de ciències socials a l'Institut Sui de Cardedeu i a l'Escola de Música Gimmel de Sant Cugat del Vallès. També imparteix cursos de direcció d'orquestra a Figueres i el que ens concerneix avui és la seva recerca com a musicòleg, no? Ell va fer un estudi molt, molt interessant, molt important, sobre Bernat Calbó Puig, aquest compositor lleidatà del segle XIX, dels pocs autors que ens han deixat sinfonies en ple segle XIX. Per això el tema d'avui versa sobre aquesta presència, aquesta recepció de la música de Beethoven a Catalunya durant aquest segle i precisament a través enfocat, centrat en aquesta obra de Bernat Calbó Puig, que va dedicar aquest homenatge a Beethoven, aquest homenatge sinfònic a Beethoven, que va escriure l'any 1877. No? Aquesta obra va ser objecte de la seva recerca musicològica a l'ESMUC, la va estrenar també en l'Auditori de Barcelona l'any 2012, l'hem pogut escoltar també en alguna altra ocasió, com és el cas del cicle de concerts de Cervera, de fa uns 4 o 5 anys, ja no me'n recordo de memòria, no ho tinc apuntat aquí, i realment és una obra extraordinària, val molt la pena, bueno, en Jordi ens ho explicarà, però deixeu-me pensar que és dels sinfonistes catalans que cal revaloritzar i que cal recuperar més vius i més interessants que tenim actualment, no? Pendents de recuperar. Bé, dit això, ja no dic res més. Dono la paraula al Jordi perquè comenci i ens faci la seva exposició. La sessió té una durada aproximada d'uns 45 minuts, 40 minuts, 50, no sé, Jordi, que tu mateix el que vegis que t'has preparat, no? Aquí no tenim, no, tampoc tenim uns límits estrictes, eh? I després, doncs, podrem obrir un torn de paraules per comentar la jugada, etc. Vull dir que endavant, quan vulguis, tens la paraula, Jordi. Gràcies. Moltes gràcies, Josep Maria, gràcies per la presentació. De fet, quan et presenten així, un va recordant totes les coses que va fent i dius, ostres, Déu-n'hi-do, la quantitat de coses que hem anat fent durant al llarg dels anys. Però bé, em centraré una miqueta amb el tema aquest del Bernat Calbó i recordo, doncs això, no? Durant el darrer curs de la carrera de musicologia a l'Autònoma, que vaig tenir ocasió de treballar sobre el guiatge teu i d'en Jordi Rifé en els arxius de Barcelona. L'objectiu d'aquell treball era fer un inventariat de les partitures, tant impreses com manuscrites, que hi havia a diferents arxius on fèiem el buidatge per tal de recollir la informació en un projecte ingent, però molt necessari, l'IFMUC, que és l'inventari dels fons musicals de Catalunya. El primer arxiu que vaig trepitjar va ser la capella de Santa Maria del Pi i posteriorment se m'ha demanat completar la meva activitat a l'arxiu dels convents dels monjos de Sarrià, dels Caputxins. La meva tasca
Els caputxins era fer una revisió i de manera comparar les fitxes que havien fet antics estudiants i detectar possibles errades i entrar-les en l'ordinador. Va ser aleshores que vaig tenir un primer contacte amb la partitura, amb els manuscrits, d'aquesta obra d'en Bernat Calbó Puig, la sinfonia a quatre partes, homenatge a Beethoven, que ha estat l'objecte de l'estudi i que és el que us vull presentar aquí. En Josep Maria Gregori m'animà amb certa vehemència que prengués el manuscrit i me'l mirés amb deteniment, ja que hi havia quelcom que indicava que darrere d'aquelles partitures s'hi amagava alguna cosa interessant. Recordo aquestes paraules, mira-t'ho bé, que aquí hi ha flaire, que hi ha una cosa interessant. Bé, vaig acabar la carrera i vaig fer el màster i en el moment doncs, que havia de fer el treball de final de màster, doncs, vaig abordar la partitura. I vaig fer una petita investigació en una primera etapa en la qual doncs, volia determinar quines influències tenia la música de Bernat Calbó Puig per part de Beethoven, per què se li va fer un homenatge a Beethoven, no? Per què Bernat Calbó Puig va dedicar aquesta sinfonia a Beethoven. Una sinfonia que tenia quatre moviments, seguia els cànons i els models estètics, models estètics, sobretot l'estructura de les sinfonies clàssiques de finals del segle XIX, quin sentit tenia, quina era la seva datació, no constava enlloc, i quines possibles cites o relacions hi podia haver amb l'obra de Beethoven. Bé, totes aquestes qüestions van ser el punt de partida del treball de final de màster, juntament amb una anàlisi estilística de la partitura per tal d'establir possibles relacions amb l'obra i la figura de Beethoven. Es va fer un primer treball, es va dipositar com a treball de final de màster amb totes aquestes incògnites o hipòtesis, algunes per resoldre, d'altres amb l'anàlisi estilístic. No tenia, en principi, l'obra no tenia cap vincle amb cap cita de Beethoven. Era una obra, diguem, molt, molt de finals del segle XIX. Sí que era una obra a la qual doncs, la instrumentació partia doncs, de fusta 2, també amb tres trombons i cimbasso, que substituïa la tuba, la corda, melodies amb un acompanyament molt, molt clar, molt transparent, molt italiana, en aquest sentit. No era una partitura que pogués remetre als models estilístics que estem acostumats de Beethoven. No? Bé, també vaig fer un estudi de la biografia de Bernat Calbó Puig i una mica després, posteriorment, a l'ESMUC, quan vaig a fer el projecte final de màster i de la carrera de direcció, vaig optar per presentar la partitura i fer-la sonar. Aleshores també vaig començar a buscar el que seria la recepció, o investigar una miqueta sobre la recepció de la música sinfònica de Beethoven a finals del segle XIX, en el moment en què creia que Bernat Calbó Puig havia escrit aquella sinfonia. La sinfonia es va arribar a interpretar el 23 de maig, a l'Auditori de Barcelona en el marc del concert de final de carrera, juntament amb una altra obra de Beethoven, l'Obertura Fidelio, que jo mateix vaig dirigir, i la Sinfonia número 4, que va dirigir l'altre company de direcció que es graduava aquell any, en Carles Sanblancat. I ja després, posteriorment, el 2017, dintre del Festival de Pasqua de Cervera, es va tornar a interpretar la Sinfonia de Bernat Calbó Puig, en aquesta ocasió amb l'Orquestra Julià Carbonell de les Terres de Lleida, sota la direcció del seu director titular, en el fons Reverter. Aquesta va ser una proposta del festival que des d'aquí també vull donar suport i les gràcies perquè té com una de les seves finalitats donar a conèixer obres d'autors catalans sent un festival de referència en la divulgació del nostre patrimoni musical. En quant a les fonts, doncs, bàsicament són els quatre manuscrits que hi ha dipositats en l'arxiu de Sarrià, en l'arxiu dels Caputxins, i altres revistes de l'època, diaris, l'Hemeroteca de la Biblioteca Nacional de Catalunya, la Biblioteca Nacional d'Espanya, on vaig començar a fer un buidat, sobretot dels diaris i de les revistes de l'època.
I vaig tenir la sort de poder contactar amb Josep Maria Mestres Quadreny, que ell havia comprat a un net o besnet d'en Bernat Calvo Puig una sèrie de documents en les quals també hi havia un epistolari de cartes que havia dirigit a celebritats o a persones pròximes a Bernat Calvo Puig, i eren les cartes que Bernat Calvo Puig havia rebut d'aquestes persones. Es va cartejar amb Eva Ert, es va cartejar amb Saldoni, Baldassar Saldoni, amb pianistes importants de l'època, i després també amb estudiants seus, gent de la professió, familiars. Bé, tot aquest epistolari doncs, el vaig poder classificar, organitzar, llegir, i vaig poder reconstruir alguns aspectes de la vida, de la biografia de Bernat Calvo Puig, juntament amb un altre conjunt de cartes que es troben a l'Arxiu Comarcal d'Osona, a Vic, que són l'epistolari que va fer amb Joaquim Salarich. Joaquim Salarich va ser un doctor i amic íntim de Bernat Calvo Puig. Es van escriure, i hi ha unes 58 cartes transcrites on explica aspectes més personals de la seva vida i també inquietuds que ell tenia o situacions que estava vivint, preguntar per la família, coses més de diguem, de caràcter quotidià, i també alguns aspectes doncs, de caràcter més nacional. Tot i que no vaig poder destriar tampoc gran cosa pel que fa a la seva, al seu posicionament polític o diguem, ideològic, no? Que d'alguna manera també m'ajudaria a saber o a establir per què aquest homenatge a Beethoven. Bé, de fonts secundàries hi havien hagut també altres estudis, per exemple, un familiar d'en Joaquim Salarich, un net, en Miquel Salarich i Torrents, em va fer una biografia, també l'Andrés Ramírez, prevere i organista de la Catedral de Vic, també em va fer una altra biografia. El diccionari biogràfic de Saldoni, entrades diferents a diferents diccionaris, fins i tot en el Fetí hi ha una entrada també de Bernat Calvo Puig. Una mica recollint totes aquestes informacions diverses, doncs vaig poder fer una nova visió o una nova proposta de lo que seria la seva biografia. No m'extendré gaire perquè si no seria molt llarg, però així em resumint, Bernat Calvo Puig va néixer a Vic el 22 de febrer del 1819, fill de Bernat Puig, fabricant de teixits, i de Francisca Capdevila. Va estar estudiant els primers anys a la Catedral de Vic, a solfeig, i després orgue, amb Francesc Bonamic i amb Josep Gallés. Quan Josep Gallés ja es trobava una mica malalt per la seva edat, Bernat Calvo Puig va anar-lo substituint com a organista i fins a l'any 1873 que va esdevenir organista i ocasionalment sos director de l'esmentada escolania de la Catedral de Vic. Ja quan va morir Gallés, a l'any 1875, la seu de Vic li va cedir la plaça d'organista interí quan només tenia 16 anys, càrrec que va desenvolupar fins al 1838. En aquells moments ja va començar a escriure peces de caràcter religiós, rosaris, misses, salmòdies, per òrgan. Bé, fins a l'any 1838 que es va traslladar a Barcelona per continuar la seva carrera com a compositor de música religiosa, bàsicament. En aquells moments, Barcelona, bueno, tot Espanya, hi havia hagut la desamortització de Mendizábal, la situació de les esglésies era bastant pobra pel que fa a activitat musical, i també doncs, va començar a dotar amb la seva composició doncs, de noves partitures i també, d'alguna manera, fer augmentar la qualitat de les peces que en aquell moment doncs, estaven sonant a l'Església de Barcelona. Va començar amb els estudis de composició amb el mestre de capella de Santa Maria del Pi, en Josep Rosés, i va continuar estudiant l'orgue amb el prevere Joan Quintana,
de la mateixa basílica. Ja l'any 1842 obté la plaça d'organista del Pi, en substitució del seu mestre, i entre el 44 i el 51 forma part de la capella Santa Maria del Mar com a contralt. També del 51, del 1851 al 1853, en forma part també de, com a contralt de la capella de la Catedral de Barcelona. Paral·lelament a la seva activitat d'organista i cantant, o cantor dels cors, de les capelles, va estar anomenat membre de la Comissió Artística i Consultiva l'any 1848 de la Societat Filarmònica de Barcelona, on va desenvolupar una tasca pedagògica i va ser el director musical posant en escena diverses òperes i donant a conèixer obres de reputats compositors estrangers com Händel, Mendelssohn, Gounod, Gebert. A l'octubre del 1851 va començar a donar classes d'harmonia i composició musical a la mateixa Societat Filarmònica de Barcelona i va arribar al grau màxim de perfeccionament que pot atènyer una entitat cultural d'aquesta mena. Això en paraules de Francesc Baldelló. I ocupava el primer lloc en les corporacions culturals de la ciutat de Barcelona, la citada Societat Filarmònica de Barcelona. Va arribar a un punt àlgid. A l'any 49 va fundar una capella de música juntament amb un deixeble seu, amb Josep Batlle, i es va casar aquest mateix any amb Susana Buscó i Grun, que era una alumna seva, natural de Zahn, Alsàcia. Van tenir 5 fills, que van, bueno, tots van gaudir i van poder ser educats en l'art de la música. És a través de l'epistolari de Bernat Calvo Puig amb Joaquim Salarich que jo he pogut també descobrir moltes coses de les seves primeres relacions amb la Suset, però bé, això ho deixarem per altres ocasions perquè seria la premsa rosa del treball i potser no ens donaria temps d'abordar tota la part de la sinfonia de Beethoven. De totes maneres, el treball està... No, no, aquesta última part no està publicada, però, sens dubte, si algú té interès, no tinc cap inconvenient en fer-vos arribar una còpia de tot el que jo hagi pogut anar trobant. Deixem tota aquesta part més íntima, fins que l'any 1853 va substituir el mestre Andreví, que havia mort, com a director de l'Escolania de la Mercè. Aquest va ser un càrrec molt important, que va ser obtingut a proposta del capítol de la Basílica per unanimitat i que va mantenir tota la vida. Va ser molt important fins i tot per ell també perquè en una missiva que Bernat Calvo Puig envia al seu amic Salarich diu, durante el intervalo, bueno, ell havia estat pendent d'una publicació d'una obra i diu, en aquest interval de temps de la publicació està en castellà, ho dic en castellà, ha tenido mi posición un ascenso. Desearía, si es aún a tiempo, que consignases, es decir, me nombrases por mi título de maestro de capilla y escolanía de Nuestra Señora de las Mercedes, en reemplazo del maestro Andreví, y que hagas mención de que mis composiciones merecen en Madrid mucha aceptación según artículos que yo guardo. Ella estava molt orgullosa d'aquesta nomenació, d'aquest nomenament, i va mantenir aquest càrrec tota la vida. Va fer diverses composicions de caràcter litúrgic, òbviament, oratoris, Te Deum, misses diverses. Va composar una gran missa de tres coros i gran orquestra en homenatge o dedicada a Pius IX per la commemoració del 25è aniversari de la seva pontificació i segons es pot llegir a la notícia de la premsa de la convicció, el dia 7 de juny, aquesta missa va ser cantada a la Basílica de Sant Pere del Vaticà, fet que donà molta fama a Bernat Calvó Puig, el nom del qual va traspassar fronteres i va sonar per tota Europa. El mateix Piu IX el va felicitar i li va entregar una medalla de plata, segons ens relata el treball que va fer Andrés Ramírez. Va ser també crític de música, al diari El Àncora, que signava amb el pseudònim de Píndaro. I era col·laborador habitual de molts altres diaris i revistes especialitzades. Membre de la Reial Acadèmia de les Belles Arts, de l'Acadèmia de San Fernando, pedagog, bueno,
una vida musical molt intensa, tant a nivell compositiu com a nivell social i també donant a conèixer moltes de les obres de l'estranger, de compositors estrangers, donada la seva posició amb càrrecs importants com la Societat Filarmònica de Barcelona. Va morir als 61 anys a Barcelona, el 1880, i malgrat que havia estat durant 14 mesos malalt, amb forts dolors, no va deixar de treballar mai, fins i tot pocs dies abans de morir encara rebia l'encàrrec de tres responsoris. Ell en va escriure fins a 9. És la seva obra pòstuma. De l'arròs d'escoltar-los va fer que la seva filla els toqués al piano mentre ell i els seus altres dos fills cantaven les parts vocals. Vull dir que fins dos dies abans de la mort va estar actiu, amb molta intensitat de treball. L'enterrament va ser un acte també molt solemne i bueno, està descrit també a la premsa. Va donar la comunitat de Santa Anna, parròquia a la qual corresponia al seu municipi on va morir, que era la Ronda de Sant Pere, precedia el cotxe mortuori del qual penjaven sis glaces negres que penjaven del cotxe fúnebre. Eren sostingudes pel mestre Manent, en representació dels mestres de capella, del senyor Pardàs, representant els organistes, del senyor Gausa, pels cantors de capella, el senyor Navarro, representant de les orquestres, el senyor Lupestri, deixeble del difunt, i un dels companys de la redacció del diari, del diari que ell acostumava a escriure. Els escolans de la capella de la Mercè anaven en batxa davant del clergat. El dol estava precedit pels seus dos fills i un gendre, seguits d'eclesiàstics, del rector i dels components de la Junta d'Obra de la Mercè i un gran acompanyament d'amics i admiradors músics i artistes d'altres especialitats, literaris, periodistes... Bé, va ser un entrenament molt, molt sonat, amb molta gent que va acompanyar tot el seguici. Quant a obres, en va fer moltíssimes, en el fons... En tenim... Per què sento veus? No sé. Bé, en el seu catàleg, que arriba fins al 1879, fins al 1879, hi ha un nombre de 683 composicions musicals, entre òperes, sarsueles, comèdies líriques, música de cambra, òbviament tota la seva música religiosa, que era molt funcional, misses, motets, responsoris, antífones, trisagis, himnes, salves, etc. Va escriure també un mètode de solfeig que va ser publicat a Vic. I després, a part doncs, de la Gran Missa, va fer un rèquim del doctor Palau, rèquim del doctor Costa i Borràs, i un rèquim a veus escrit en la mort de la mare de la seva esposa, Susana. També el rèquim pel general Castanyos, el cant pla escrit amb acompanyament de violes, violoncels, corn anglès, fagot i quatre trompes, que era el primer que es va escriure amb aquesta plantilla instrumental, i cal remarcar la gran absoluta i el gran miserere i els oratoris L'última noche de Babilònia i El desteñimiento de la Virgen de las Mercedes. Pel que fa a la sinfonia a quatre partes, no se'n sabia res. I això era aquesta sinfonia homenatge a Beethoven, Era estrany que hi haguessin quatre manuscrits, dels quals ara faré una petita descripció, i no se'n sabés res d'aquesta música, una sinfonia, a més amb aquest títol tan curiós. No? Bé, com he explicat, les partitures que estan dipositades en el fons Bernat Calbó de Sarrià són quatre manuscrits, que jo vaig posar el manuscrit A, B, C i D per poder-los d'alguna manera tractar i els vaig organitzar de forma que a mi em semblaven quin era el seu ordre cronològic. No? El manuscrit A és el que considero el primer dels quatre, es tracta d'una versió incompleta de la sinfonia, està escrit en quaderns apaïsats i conté tres moviments de la sinfonia. El tercer és incomplert. Hi ha algunes ratllades, esbossos, sembla una mica com de punts, per tant em dona la peu a pensar doncs, que això era un esbós o un... o no era realment una obra per acabar. Està instrumentada fins a la meitat del tercer moviment i està inacabat.
L'orquestració que presenta en aquest manuscrit és una flauta, dos oboès, dos clarinets, dos fagots, una trompa i corda a cinc, no? Violins primers segons, violes, violoncels i contrabaixos, harmònium i piano. El manuscrit porta un segell, que era el seu segell, on ell anava fent la, diguem, anava notant, era molt metòdic, anava notant cada una de les obres, li posava el número d'opus i ho posava en el seu catàleg, i aquests segells era d'alguna manera el que posava per posar l'opus allà. La cal·ligrafia és seva, vull dir, es pot comparar amb altres obres seves, per tant, era una obra inacabada d'ell. No hi havia l'opus, però sí que hi havia el segell. El manuscrit B també és amb quaderns apaïsats i és una reducció de la sinfonia per piano a quatre mans. Manca el primer full de la part dels baixos. Se suposa que està perdut i m'imagino jo que a l'envers és on hi hauria el títol de l'obra i en el revers doncs, hi hauria la primera part del pianista que toca els greus, el que seu a l'esquerra del piano, perquè comença només amb la part superior. I després, sí, al passar les pàgines ja van concordant les dues parts, la de la mà esquerra o el pianista dels baixos i la pianista de la part T alta. No? També està incomplert, presenta compassos amb ratllades, amb diferents solucions musicals, no és exactament una obra acabada. El manuscrit C, que és un manuscrit ja important, acabat, conté la sinfonia completa, està escrit amb quaderns verticals, amb tots els instruments de l'orquestra i amb una reducció també per piano i harmònium, que substitueixen els instruments de vent en cas de que es vulgui tocar la sinfonia amb un petit conjunt instrumental format per corda, piano i harmònium, tal com se'ns indica a la primera pàgina de la partitura. Era habitual, doncs, per fer-ho amb petit grup de cambra, amb 7 persones, fer aquesta instrumentació o aquesta reducció de les parts del vent amb piano i harmònium, de manera que amb 5 instrumentistes de corda, un piano i un harmònium, podien fer-se una idea general de tota la sinfonia. També era molt habitual per presentar concursos. D'aquesta manera es podia sentir l'obra amb molt pocs instrumentistes. L'orquestració utilitzada aquí és més gran. Ja és una orquestració amb fusta dos flautes, bueno, flautí i flauta, dos oboès, dos clarinets, dos fagots, quatre trompes, perdó, dos trompetes, tres trombons i el cimbasso. També una bateria de percussió bastant gran, timbales, caixa i corda a 5 parts. Hi ha el manuscrit D, que és un manuscrit estrany, perquè no és de la seva pròpia mà, és un manuscrit d'una altra persona, i és un manuscrit en el qual sembla ser que es copia el manuscrit C, el manuscrit aquest que acabo de citar, però hi ha algunes diferències, poques diferències, i bàsicament aquestes diferències són per fer algunes correccions que en el manuscrit A doncs, hi ha algun error, no? La cal·ligrafia és absolutament diferent a la dels altres tres manuscrits, de manera que podem afirmar que es tracta de l'obra d'un copista. El traç i la forma d'escriure l'anotació musical pot semblar més antic, anterior als tres primers manuscrits, que sense cap dubte estan fets per la mà de Bernat Calbó. No obstant, després de les investigacions, arribem a la conclusió que s'ha fet a posterioritat. Aquest problema de datació dels manuscrits em va durar durant els primers treballs que vaig fer per el treball final de màster, però va ser durant el treball de final de carrera de l'ESMUC que vaig trobar, per casualitat, una notícia, fent un buidat de l'hemeroteca digital, vaig trobar una notícia en el qual es citava l'obra Homenatge a Beethoven com a una obra que s'havia presentat a un concurs que havia organitzat la Comissió de Festes de la Mercè a l'any 1877. Aleshores, una mica també guiat per el tutor que tenia del treball de final de direcció d'orquestra, en Joaquim Rabasseda, vaig anar a fer la consulta a l'Arxiu Històric de la Ciutat i vaig demanar que em donessin la documentació per poder consultar
de tota la documentació que feia referència a tot a les festes de les festes de la Mercè de l'any 1877. Efectivament, entre tots els documents de la Comissió de Festes va sortir a la llum tota la informació necessària per entendre el problema de la cronologia dels manuscrits i de la datació. Va ser una bueno, vaig trobar allà moltíssima informació, moltes peces del puzzle que em mancaven, doncs em van anar encaixant i vaig poder, doncs, a part de datar-la, vaig poder, d'alguna manera, certificar doncs, que el manuscrit D era la còpia que un copista havia de fer obligatòriament perquè a les bases del concurs s'exigia que es presentessin les obres inèdites de compositors espanyols en aquella època, però que no estiguessin manuscrites per part del compositor a fi doncs, que no es pogués identificar quin era l'autor de l'obra i que no hi hagués un fallo del jurat ja d'alguna manera dirigit. Tot el que fa a la descoberta i el que hi ha dintre de les capses de l'arxiu històric és molt, i amb molts documents on explica tot un periple d'històries que van passar aquell estiu de l'any 1877. Es va organitzar per primer cop aquest concurs. A l'any 76 n'hi va haver un similar que es va fer a París i penso que va ser una miqueta també el referent que van prendre per després fer-ne un aquí amb les mateixes característiques. Havia de ser un concurs per obra sinfònico-coral. Finalment, després van anar reduint, havia de ser interpretat en un concert amb un director estranger, s'havia anat a París a buscar grans directors per tal doncs, que es pogués estrenar l'obra del concurs a Barcelona amb tota pompa i tota la solemnitat que volien, requerien. A poc a poc va anar passant el temps, no trobaven director. Se li va demanar a Bernat Calvo Puig que formés part del tribunal. Ell va renunciar, doncs, al·legant molta feina, perquè ja tenia la intenció de presentar-s'hi, i d'alguna manera tota aquesta documentació em va donar peu això, no? A poder datar la sinfonia a l'agost de l'any 1877. Clar, s'havia de presentar abans del dia 7 de setembre i m'imagino jo que els dos manuscrits primers devien ser idees que ja tenia treballades amb anterioritat i va ser durant aquell agost que es va posar a acabar la sinfonia, el tercer moviment de la sinfonia i el quart moviment, que certament és un quart moviment que és una mica més curt del que hauria de ser. A mi em dóna la sensació de que li mancava temps i va acabar-ho ràpidament. Però no per això és poc interessant. Hi havia moltes errades, tant en el manuscrit C, que és el de la mà d'en Bernat Calvo Puig, com en el manuscrit D, que és el del copista. Imagino que el copista devia anar copiant a mesura que Bernat Calvo Puig anava passant el material, perquè hi ha errades molt, molt curioses. A part d'alguns diesis, algunes alteracions, alguna nota falsa, hi ha errades, per exemple, doncs, que a canvi d'alteració s'havien de posar 5 bemolls i el copista en posa 6, i després en tatxa un i ho deixa tal qual. Vull dir que va anar molt, molt de pressa, m'imagino. Tot això està ben explicat en el meu treball de final de carrera de l'ESMUC i és un treball que es pot consultar. Saltaré tota aquesta part perquè és llarga i tot i que molt interessant, però ens restaria molt de temps també per abordar una miqueta el que més potser m'interessa ara, que seria quina és la... Bueno, d'això em vaig fer una partitura, evidentment, una partitura que es pogués tocar, que hi ha hagut també moltes modificacions en les diferents propostes que vaig fer. Volia fer primer una partitura crítica, però era un caos, perquè amb quatre manuscrits diferents indicar d'on provenia una nota, d'on provenia una altra, i era absolutament poc pràctica. Finalment vaig fer una partitura que simplement perquè es pogués tocar, que els músics en el faristol poguessin llegir-la còmodament, sense tantes claus d'actos, sense notes petites, sense indicacions que, no, que amb ells no els hi suposa més que problemes, perquè al cap i al fi, si s'ha de muntar ràpid, cal deixar-ho clar. I vaig fer una partitura pràctica, una partitura perquè sigui interpretada.
amb aquesta partitura, òbviament, doncs, en els assajos te n'adonaves encara d'errors que s'anaven arrossegant, amb modificacions, i ja porto tres versions de la partitura i no sé si n'hauré de fer una o dos més fins que no quedi més o menys digne, no? La gravació que vaig fer el 2012, doncs aquests errors hi són. Podria posar molts exemples del per què d'aquests errors, però bé, potser ara no és el millor moment. La recepció de la música de Beethoven. Clar, el per què Bernat Calvo Puig va voler fer aquest homenatge a Beethoven i què hi havia hagut abans de que Bernat Calvo Puig fes aquesta partitura, aquest homenatge, i després, sobretot, què hi va haver després, no? Quina influència va poder tenir la figura de Bernat Calvo Puig en la recepció de la música de Beethoven a Barcelona i, per extensió, a Catalunya? Perquè sí que hi havia ciutats on hi havia molta activitat musical, però tampoc no va haver-hi abans que a Barcelona interpretacions de música sinfònica de Beethoven a d'altres poblacions catalanes. La programació de les obres sinfòniques de Beethoven al segle XIX és, sense cap dubte, un aspecte que ens permetrà tenir una perspectiva històrica del que va significar Beethoven al llarg de tot el segle i, sobretot, veure com la seva figura agafa cada cop més importància a mesura que la ciutat esdevé més internacional, més cosmopolita, més urbana. És en aquest sentit i a mesura que es va produint canvis a la ciutat a nivell d'urbanisme, resultat d'un desenvolupament econòmic fruit de la industrialització i el conseqüent creixement d'una burgesia cada cop més poderosa i rica, que cal veure els canvis en la recepció de diferents models de la música com un element més d'una evolució global. Aspectes aparentment tan allunyats com l'arribada del tren i la connexió ferroviària amb França faran que hi hagi una nova relació entre els músics residents a París i a Barcelona. I no és fins a finals dels anys 70 que comença a haver-hi un augment de la relació musical entre Barcelona i París. I no és casual que no és fins a finals dels anys 70 que es crea l'enllaç de la via catalana amb la via francesa. No hem d'oblidar que és una voluntat general de canvi promoguda per les institucions civils i recolzada i sostinguda econòmicament per una burgesia que anhelava una nova ciutat més internacional, l'Exposició Universal de l'any 1888 o l'ordenació urbanística de l'Eixample en són clars exemples d'aquest procés de transformació cap a la modernitat. També els moviments culturals, polítics i identitaris, com fou la Renaixença, o els nacionalismes emergents, no únicament a Catalunya, sinó també a tants altres llocs d'Europa, van configurar un nou marc en el que la figura de Beethoven podia esdevenir un nou símbol i referent en el que s'emmirallaven moltes i diferents persones que pertanyien a diferents estats socials i culturals. Així doncs, veure com es va incorporant els models sinfònics i les diferents obres sinfòniques de Beethoven a Barcelona al llarg del segle XIX, per mi és un element molt important a tenir en compte a l'hora d'analitzar també l'obra de Puig i Capdevila i del perquè del seu homenatge. Abans de l'any 1877, durant el segle XIX, Barcelona va ser musicalment dominada per l'òpera. És un gènere predilecte entre la societat burgesa. Els autors que destacaven eren bàsicament italians, Rossini, Bellini, Donizetti, Mercadante. M'imposaven els seus models operístics a un públic barceloní que a poc van canviant els gustos. Són molt nombrosos els programes de concert que indiquen aquesta tendència italiana en la societat barcelonina. A poc hi ha concerts on es van programant música sinfònica d'autors com Beethoven, Liszt o Mendelssohn, però no serà fins a finals del segle XIX que apareixeran aquests compositors de forma més assídua als programes del concert. Hi hagué una primera manifestació de sinfònica beethoveniana molt a principis del segle XIX. Se sap que l'any 1818 s'interpreta al Teatre de la Santa Creu de Barcelona una de les sinfonies de Beethoven. No sabem quina, no consta quina de les sinfonies es va interpretar. Però es fa constar que és una nova sinfonia. Per tant, aquest fet indica doncs, que
abans del 1818 n'hi va haver una que havia sonat prèviament, no? I en l'any 1818, com a mínim, n'havien sonat dues. La que sonava el 18 i com que era una nova, doncs això pressuposa doncs, que anteriorment, en l'any 1818, n'hi va haver una altra. Se sap que la primera sinfonia que va sonar de Beethoven a Espanya va ser a Cádiz l'any 1807. Bueno, se sap, si no es demostra que a Barcelona i aquella primera sinfonia va ser anterior al 1807, que també es podria donar el cas, no? Però bé, suposem de que Barcelona va tenir l'ocasió entre el 1807 i el 1808 d'escoltar dues sinfonies de Beethoven. A l'any 1845, Franz Liszt va fer una tournée per la península Ibèrica, va caure a Barcelona, on va fer 6 concerts. 3 d'ells a la Societat Filarmònica de Barcelona i altres 3 en un teatre nou. Situat allà on hi havia hagut el convent dels Caputxins, que havia desaparegut després de la desamortització de Mendizábal. Allà hi van construir un teatre, que era el Teatre Nou, i allà Liszt hi va fer 3 concerts, també. Després de Barcelona, va anar a Madrid, a Lisboa, a Sevilla, a Cádiz i València. Aquests concerts tenien com a finalitat recaptar diners per la construcció de la primera escultura que es va fer de Beethoven a Europa després de la seva mort, evidentment. S'havia de, amb una gran celebritat, un gran homenatge, s'havia de fixar una escultura de Beethoven a Bonn. És la primera escultura que es va fer de Beethoven. La segona es va fer a Viena, la tercera es va fer a Barcelona, ja en parlarem després. Aquests diners tenien aquesta finalitat, recaptar, aquests concerts tenien la finalitat de recaptar diners per fer aquesta escultura de Bonn. Però el curiós del cas és que el públic en general desconeixia els motius pels quals Liszt feia aquella gira de concerts per la península Ibèrica. I també el curiós és que Liszt no va tocar cap obra de Beethoven en aquests concerts. Venia a fer concerts per recaptar diners per l'escultura de Beethoven, però no va tocar ni cap obra de Beethoven, ni tampoc es va dir quina era la finalitat d'aquests concerts, no? Hi ha una notícia publicada a La Vanguardia l'any 1927 que explica també una mica aquesta història per Vicente de Gibert i la llegeixo textual, un fragment diu: «Por desgracia para la historia musical barcelonesa, Liszt no quiso intentar nuestra conversión y nos trató como público completamente incivilizado. Entre las fantasías de Norma, Sonámbula, Puritanos, Lucía, Roberto, intercala sus melodías húngaras y su galop cromático. Apenas se resolvía a apuntar los nombres de Weber o Chopin, pero no se dignó incluir una sola página de las sinfonías o de las sonatas beethovenianas. Perdióse una ocasión única». Bueno, això és la visió que té Vicente de Gibert, que es va perdre una ocasió única que Barcelona pogués ser pionera en la recepció de la música de Beethoven, però bé, no es va donar el cas. Però sí és significatiu que el mateix Liszt no va ni anunciar els motius pels quals feia la gira, ni tampoc va tocar res de Beethoven. I sí, va tocar tantes obres de Norma, fantasies, improvisacions sobre temes populars que la gent li demanava. Bé, un altre concepte de música. En els anys 50 també Òscar de la Xina va fer concerts a Barcelona i sí que ja va introduir alguna cosa de Beethoven, però no res sinfònic. És curiós, ja ho havia dit abans una mica, com l'any 1876, un any abans de la convocatòria del concurs de Barcelona, a la ciutat de París es convocà un concurs d'una sinfonia amb solistes i cor, que va seguint el model de la novena de Beethoven. L'any 1876, a París, es convoca un concurs perquè es faci una sinfonia seguint aquest model de la novena. Malgrat que Barcelona es partia d'una altra idea, l'any 1877, originàriament el concurs havia de ser amb una obra vocal i instrumental. I és molt probable que el concurs que se celebra a París fos el model a seguir, o un model a seguir pel concurs que es va fer l'any 1877 a Barcelona. Si més no, per l'obra que presentà Bernat Calvo Puig. Per tant, m'imagino que Bernat Calvo Puig ja tenia coneixement d'aquell concurs a París. Sapiguem que es cartejava amb Gevaert, que tenia contacte amb Saldoni, amb el Duc de Murphy, amb mitja Europa. Per tant, no era d'estranyar que tingués aquest coneixement.
La connexió amb el ferrocarril va arribar a l'any 1878, i a partir de l'any 1878 ja la cosa canvia. A l'any 1880 es crea la Societat de Concerts de Barcelona, des de l'Orquestra del Liceu, i organitzar una sèrie de concerts sinfònics entre l'octubre del 1880 i la primavera del 1883. Van haver-hi directors convidats, per exemple, el prestigiós violinista i director Jesús de Monasterio, que va fer tres concerts. El Jesús de Monasterio havia estrenat sinfonies de Beethoven a Madrid, les havia ja tocat i amb molt d'èxit, i també va venir un famós compositor i director alemany, Ferdinand Hiller, que va fer 10 concerts. També Eusebi Dalmau, Cosme Rivera, van anar fent concerts amb aquesta Societat de Concerts de Barcelona. En aquests concerts, les obres que s'interpretaven de Beethoven foren 10, entre les que cal destacar les interpretacions íntegres de les sinfonies 2 en re major, la cinquena en do menor i la setena en la major. Ferdinand Hiller va ser un prestigiós compositor i director. Bé, tot això ja el de la biografia de Hiller ja ho deixarem per un altre moment, però a la seva visita a Barcelona em va fer ell un diari de viatge. Un diari de viatge que es va publicar presumiblement amb un diari alemany, que ell tenia, tenia una certa habitud d'escriure-hi, i es va traduir al diari La Renaixença en diferents dies, i aquest diari de viatge doncs, es pot trobar també al diari La Renaixença. Jo no he pogut accedir encara a treure tota la informació del diari La Renaixença, però en tinc referència a través d'un article que està publicat a un llibre de la Universitat de Vic, dedicat a Torrent. Bé, el propòsit de la visita de Hiller era donar a conèixer les sinfonies de Beethoven, que no s'havien escoltat mai senceres aquí. Arriba a Barcelona, procedent de França, al febrer del 81, i va estar treballant amb l'orquestra durant 8 dies i després de grans esforços per part dels músics que van estar assajant matí i tarda, es va fer el primer concert el 8 de març de l'any 1881. En aquest concert es va interpretar, segons la premsa de l'època, la segona sinfonia en do major de Beethoven. Bé, la segona està en re, podria ser la segona en re o la primera en do major. Aquí hi ha un error, no sabem ben bé quina va estrenar. Sí, com sigui, és en do major, sembla que havia de ser la primera. En el curs dels seus 10 concerts que va fer Hiller, va interpretar altres sinfonies, com la cinquena, que va agradar molt als barcelonins, malgrat que durant els assajos els músics de l'orquestra van ser, i cito textualment, presos del pànic i van suggerir al mestre que no la dirigís per por a la reacció del públic. Això està en el llibre aquest de l'article de Carola Durant, no? Que ens informa que Luis Lamaña reporta aquesta anècdota. I afegeix que el mestre Hiller, mentre el públic aixecat dels seients aplaudia entusiasmat, digué als professors de l'orquestra: «Ja sabia jo que aquesta música havia de guanyar el cor del vostre públic», referint-se a la cinquena sinfonia que acabava d'interpretar. Aquesta frase, «ja sabia jo que aquesta música havia de guanyar el cor del vostre públic», també està escrita en un article que Lluís Millet va fer, diguem, en homenatge al contrabaixista que en aquell moment tocava a l'Orquestra del Liceu, en Rivera, que havia estat també membre i president de la Junta de l'Orfeo Català a l'any 1927. Bonastre afirma que en aquests concerts s'aferma la idea de Beethoven com a símbol de l'artista lliure i creador. Poques setmanes després de la visita de Hiller, s'inaugura el Teatro Lírico a Barcelona, batejat amb el nom de Sala Beethoven. Aquest és el primer concert a la Sala Beethoven, està dirigit per Bonaventura Frigola i per Jules Massenet, que va escriure una marxa de festa dedicada a la memòria de Beethoven. Ja Hiller ja tenia constància de que Massenet estava escrivint aquesta obra. De fet, mentre Hiller estava a Barcelona fent les sinfonies, hi havia un emissari de la Societat
de la Societat de Concerts de Barcelona a París, ja parlant amb Massenet per lligar tot el viatge i l'estada, perquè van ser poques setmanes després de que Hitler deixés Barcelona i es van estrenar amb aquesta obra, la memòria de Beethoven, aquesta peça de Massenet. La sala, que tenia un aforament per unes 2.000 persones, va ser restaurada pel banquer Evarist Arnús, el lloc on abans hi havia hagut el Teatre dels Camps Elisis, allà al Passeig de Gràcia. Al vestíbul principal, que donava accés a la platea, s'hi va instal·lar una escultura de Beethoven feta per l'escultor Josep Reinés. Aquesta és la tercera escultura de Beethoven a Europa. Bé, bueno, al món. Des de la seva inauguració i fins l'any 1900, va estar allà presidint bueno, el hall d'entrada de la sala. L'any 1900... Bueno, exacte, des de la inauguració de la sala Beethoven fins l'any 1900, la sala va acollir una gran activitat sinfònica en la que es tocava una orquestra de més de 120 músics, majoritàriament estrangers, dirigits per Bonaventura Frigola i per Joan Goula, però també per figures internacionals com Massenet, Camille Saint-Saëns i d'altres. Al llarg dels 20 anys que durà aquesta empresa musical, duta a terme gràcies a la voluntat de l'esmentat Frigola i del pianista i editor Joan Baptista Pujol, van passar molts artistes de talla internacional. Richard Strauss, Eugène Ysaÿe, Vincent d'Indy, Isaac Albéniz, Enric Granados, Pablo Sarasate, Ernest Chausson, entre d'altres. En la primera temporada musical de la sala Beethoven s'hi varen fer 19 concerts i es varen escoltar completes les sinfonies 1, 3, 6 i 8. Això a la primera temporada de l'any 81, de l'any 80 que s'inaugura 81 que s'inaugura la sala Beethoven, a finals de l'any 81 ja se n'havia escoltat les de Hitler i les que s'havien proposat. Vull dir que aquell any 81 va ser una revolució de Beethoven a la ciutat de Barcelona. Més tard, a partir de l'any 1892, el Teatre Líric acollia algunes temporades organitzades per la Societat Catalana de Concerts, també coneguda com els Concerts Nicolau, que prenien el nom de l'artífex ideari d'aquests actes musicals, que era el compositor i director d'orquestra Antoni Nicolau. Dels Concerts Nicolau i del repertori que es programa en les tres primeres edicions, sobretot la primera i la tercera al Teatre Líric, podem extreure'n conclusions que ens permetran afirmar la ratificació de la figura mítica de Beethoven, donat que es varen programar fins a 7 obres diferents de Beethoven. El segon concert de la cinquena sèrie, dels Concerts Nicolau, sèrie dedicada als concerts històrics i programada per Ysaÿe, fou un monogràfic dedicat íntegrament a la figura de Beethoven en el que s'interpretaven les obertures Coriolà, Egmont i Leonora III, així com la Sinfonia 7 i l'Adagio de la Sinfonia número 9. I ja, posteriorment, a l'any 96 i a l'any 97, altra vegada, al Teatre Novedades programen per primer cop les 9 sinfonies de Beethoven durant aquests 2 anys i es feren en concerts matinals i, com diu Bonastre, tenien com a finalitat principal l'audició sistemàtica de les 9 sinfonies de Beethoven per poder oferir amb expertesa i bona accessibilitat aquest repertori sinfònic considerat com l'essència del llegat beethovenià. Tenien, per tant, una clara finalitat divulgativa i, en certa mesura, educativa. Val a dir que aquests concerts no es va interpretar la novena sinfonia íntegrament, donat que el quart moviment fou només interpretat en versió instrumental, sense les veus dels solistes ni del cor. No és fins l'any 1900 que s'interpreta la versió íntegra amb tots els efectius orquestrals i vocals de la novena sinfonia de Beethoven a Barcelona, sota la direcció d'Antoni Nicolau a la temporada de Quaresma del Teatre del Liceu, amb l'Orfeó Català, de Lluís Millet, i amb Teresa Bertran, Eugènia Dax, Josep Maria Escursell i Francesc Puiggener com a solistes vocals. Aquest concert fou interpretat 2 cops més després de l'estrena. I arribats a aquest punt, com que és una data molt rodona, l'any 1900, just, i com que també culmina tot un periple d'anar introduint el sinfonisme de Beethoven a la ciutat de Barcelona, doncs
Paro. Després, del 1900, ja va haver-hi també moltes altres manifestacions, l'Orquestra Pau Casals, el Quartet Renaixença, la Integral de Quartets, tocada pel Quartet Renaixença amb Eduard Toldrà, que ja dona peu doncs, a dos o tres xerrades més de la recepció de la música de Beethoven. En definitiva, des de l'any 1880, de la mort de Bernat Calvo Puig, o des de l'any 1877, en la qual Bernat Calvo Puig fa aquesta sinfonia a quatre partes homenatge a Beethoven, i sobretot per l'arribada del ferrocarril de París a Barcelona, hi ha un canvi en el paradigma musical de sinfònic. També tot el moviment de, diguem, wagnerià, que és un altre món, del qual doncs, també ocupa bona part de tota la societat barcelonina d'aquesta època. No deixa haver-hi, òbviament, tot el tema de les òperes italianes, però sí que Beethoven s'introdueix de forma ferma dintre de la societat catalana. Bé, ja fa una hora que et xerro, més o menys, doncs el per què d'un homenatge a Beethoven. Quins són els motius pels quals Bernat Calvo Puig va voler retre aquest homenatge, va dedicar aquesta obra a Beethoven? I per què va adoptar aquesta estructura de sinfonia amb quatre moviments tan típica del classicisme? Tot són hipòtesis. Jo no he pogut, diguem, aportar res de nou en aquest tema, tot i que hi ha indicis. Tinc algun indici de que podria haver-hi alguna voluntat potser nacionalista. Però bueno, ja ho parlarem o ja ho aniré investigant aviam si trobo alguna cosa al respecte. La figura de Beethoven i sobretot l'himne de l'alegria de la novena sinfonia havia estat utilitzat com a himne de les revolucions al llarg del segle XIX. I segons Esteban Buch, durant els nacionalismes, Beethoven es va convertir en un instrument de conflicte entre estats-nació, d'una lluita política i militar que contribueix a presentar com a confrontació entre cultures. També l'autor del poema que Beethoven escollí per la seva novena sinfonia, Friedrich von Schiller, per molts considerats el poeta de la llibertat, s'havia convertit en un símbol llibertari pels nacionalistes alemanys. Una de les primeres idees per les quals Bernat Calvo Puig hagués pogut dedicar aquesta sinfonia a Beethoven és a partir de l'esperit revolucionari que irradia la figura mitificada del cèlebre compositor alemany. D'aquesta manera podem pensar que Bernat Calvo podria haver fet un homenatge a Beethoven revolucionari. Cal tenir present la situació política durant els anys immediatament anteriors al 1877, any de la Sinfonia de Puig, en què Barcelona era plena de tensions. El sexenni revolucionari, entre el 1866 i el 1874, la Tercera Guerra Carlina, entre el 72 i el 76, la Revolta de les Quintes, l'any 1870, tots aquests fets succeiran a la Vila de Gràcia. També el panorama musical durant la segona meitat del segle XIX a Barcelona, i fent servir les paraules de Francesc Cortés, esperonava la composició d'un repertori renovat que recollia les diferents sensibilitats del catalanisme que anava guanyant terreny. I encara afegeix, la música administrava els models germànics i francesos. Si la societat catalana es volia moderna i renovadora, la música va prendre com a referent ideal el compositor europeu identificat amb la revolució i la modernitat, Wagner. Aquí Cortés parla únicament de la figura de Wagner, que més tard tindrà la seva projecció en la societat burgesa catalana, però que molt bé també hagués pogut estar substituïda per la figura de Beethoven a finals del segle XIX, amb l'única excepció de la identitat de modernitat, de la idea de modernitat, perdó. Esteban Buch, en el seu llibre de la novena sinfonia, bueno, el llibre del 2001, exposa que l'arrel de les celebracions del centenari del naixement de Beethoven, a l'any 1870, es van endur a terme arreu del món i pel missatge revolucionari i de llibertat de les obres beethovenianes, molts pobles i estats adopten la figura de Beethoven com a símbol de la llibertat.
Tot això em feu pensar en la possibilitat que hi hagués un rerefons polític i social en la dedicatòria homenatge a Beethoven. Però no he vist enlloc, ni en les cartes, ni en les notícies de premsa, enlloc, que Bernat Calvó Puig tingués cap posicionament polític. No va ser cap revolucionari, ni cap republicà, ni cap nacionalista, o si més no, no ho va ser públicament. És, per tant, difícil pensar que ell pretengués usar la idealització que s'havia fet de Beethoven com a símbol de les revolucions amb finalitats polítiques o revolucionàries. I si bé no es pot descartar, tampoc ho podem comprovar. Per altra banda, no podem oblidar que la idea d'homenatge es pot explicar únicament en termes estètics, és a dir, partint de paràmetres estrictament musicals. Què li podria interessar a Bernat Calvó Puig? Per què va fer una sinfonia amb quatre moviments? La resposta està en entendre que el que li interessava a Puig no és tant el que representava Beethoven, sinó el seu llegat musical, la seva proposta estètica. Fer una sinfonia amb quatre moviments, imitant l'estructura de la sinfonia clàssica, en un moment i en una ciutat que aquest model sinfònic no tenia adeptes, era per si mateixa una declaració de principis, però de la mateixa manera que Brahms desenvolupà també aquests models sinfònics, Bernat Calvó ho feu amb el seu propi llenguatge, però només una vegada. Vull dir, no crec que aquesta sigui tampoc la raó. Una altra lectura per entendre el perquè d'aquest homenatge tan singular és la devocional. La devoció religiosa que se li va fer a Beethoven. El tractament gairebé litúrgic que se li va proferir. En aquesta tessitura podem valorar la possibilitat de que Beethoven fos vist per Bernat Calvó com un compositor que va voler transmetre els valors humans i universals que s'ajusten als ideals cristians. Aquells valors que es prediquen des de la religió catòlica. No oblidem que Puig va estar temptat a fer carrera eclesiàstica, que va, d'alguna manera, no va entrar al seminari perquè havia conegut a Suset, tot això s'explica a les cartes, i en el cas d'haver estat rebutjat per la seva estimada Suset, hagués entrat a fer carrera eclesiàstica. Per tant, vivia seguint fermament els costums i els cànons catòlics i, a més, treballava com a mestre de capella, en part per devoció cristiana. Al capítol introductori del llibre de Buch trobem un paràgraf en què es descriu com s'ha vist Beethoven des de diferents punts de vista, sempre en relació a la seva sinfonia número 9, Fetitxe sonor d'Occident, segons Buch, i en el que inclou la idea de que per als catòlics la novena sinfonia era entesa com un fenomen musical que evangelitzava, és a dir, que transmetia els conceptes més fonamentals de la religió cristiana. Llegeixo aquest fragment, diu: «Los músicos románticos la convirtieron en símbolo de su arte. Bakunin soñaba con destruir el mundo burgués y salvar solo la oda a la alegría. Del borrón y cuenta nueva. Los nacionalistas alemanes admiraron la fuerza heroica de esa música y los republicanos franceses reconocieron en ella la triple divisa de 1789. Los comunistas oyeron en ella el evangelio de un mundo sin clases. Los católicos, el evangelio a secas. Los demócratas, la democracia. Hitler celebraba los cumpleaños con la oda a la alegría. Sin embargo, se opusieron a él con él esta música hasta en los campos de concentración. La oda a la alegría suena con regularidad en los Juegos Olímpicos, sonaba no hace mucho en Sarajevo, ha sido el himno de la República Racista de Rodesia, es hoy el himno de la Unión Europea». No s'estarà a pensar, doncs, que la idea d'un Beethoven evangelista, permeteu-me aquesta llicència, és una de les possibles lectures per entendre quin de tots els Beethovens exposats per Buch és el que realment Puig va voler homenatjar amb la seva composició. I a moda de conclusions, bé, els objectius que vaig proposar en el projecte dels dos treballs, tant de final de màster com de final de carrera, eren bàsicament aquests, no? Els que hem anat exposant, no?
En aquest cas he fet una recuperació de la sinfonia, de la seva edició, i he recollit dades, he desenvolupat hipòtesis del com i per què hi ha un nou interès en la figura de Beethoven, he aportat nova informació sobre la vida i sobre com es va gestar aquesta sinfonia, absolutament inaudita fins al 2012 i desconeguda, actualment també. Penso que són moltes les coses les que hem anat descobrint, tot gràcies a aquelles classes de patrimoni musical que vaig fer allà pel 2000 i poc. Bé, doncs moltíssimes gràcies per la vostra paciència i deixo de xerrar, que tinc la gargamella ben resseca. Primer de tot, moltes gràcies, Jordi, perquè ens has fet una lliçó magistral sobre el sentit, primer, del personatge, segon, de l'obra, del seu context, de la recepció a Barcelona de la música de Beethoven, que és un tema que, evidentment, han treballat altres personatges, però que ens has presentat molt bé tota aquesta situació, no? I jo et volia preguntar, per una banda, el fet que escrivís la sinfonia l'any 1877, a banda de que el concurs es fes precisament en aquesta data, també té que veure amb el 50 aniversari del traspàs de Beethoven. És a dir, Beethoven mor l'any 27, per tant, és molt probable que des d'aquesta actitud devocional, com tu deies molt bé, no? de Puig cap al gran mestre, entre cometes, doncs, hi hagués precisament aquesta confluència del 50 aniversari de la mort i, per tant, doncs, li faré una sinfonia d'homenatge. Jo també et volia preguntar, fins a quin punt la seva esposa es va casar amb una alsaciana, no? No sé fins a quin punt aquestes portes europees es van obrir des de ben aviat per Bernat Calbó Puig, no? Perquè segurament tenia lligams, contactes. Tu que saps l'epistolari has pogut resseguir una mica les seves entrades a Europa. Hi ha testimoni de viatges, estades a Alemanya? No. No. No hi ha cap rastre d'això. No hi ha rastre d'això. Va ser una persona que sembla ser que no va viatjar gaire. Mm-hmm. Va residir a Barcelona. Les cartes que envia des de fora de Barcelona són de Vic, que era el seu lloc de naixement, on també hi havia la seva família, els seus amics també, d'Arenys també, perquè havia passat algun estat allà. Bé, bàsicament de contrades molt pròximes a Barcelona. I que havia tingut la família de la Susana Buscó, havia sigut una família adinerada i influent dintre de la societat barcelonina de l'època. Tenia molta relació amb el consulat, anaven a fer balls al consulat. D'alguna manera sí que hi havia contacte amb mm-hmm. la gent, però no tant pels viatges que havia fet ell. Mm-hmm. Perquè és curiós, perquè a més, Bernat Calbó Puig és un dels, si no m'equivoco, corregeix-me, és un dels primers que introdueixen també la música de Mendelssohn, no?, a Barcelona. Sí, ell en el bueno, de fet, a les obres que hi ha copiades en l'arxiu dels Caputxins hi ha part de l'oratoris de Mendelssohn, i mm-hmm. això és un signe inequívoc, doncs, el que li interessava la música tant de Mendelssohn com de Wagner. A part, doncs, de Mercadantes, Donizetti, sí. també de Meyerbeer, altres, Reichenbach, per exemple. Mm-hmm. Hi ha un bon reguitzell d'autors alemanys, francesos. Sí, sí, tenia, diguem, la mirada posada també cap al centre d'Europa. Sí, sí, molt bé. Si algú vol intervenir, si us plau, ara és el moment de poder complementar aquesta xerrada que ens ha fet el Jordi, que ha sigut fenomenal. Jo t'agraeixo molt, Jordi, en nom de tots, de tota la societat, perquè tu encarnes la figura, i permetem que parli tan personalment, no? Tu encarnes la figura del musicòleg músic, és a dir, del musicòleg que és intèrpret i que, a més, has fet aquesta feina fantàstica de recuperar aquesta sinfonia. I jo també et volia convidar a que poguessis a publicar, si més no,
tot l'estudi no és possible, però almenys que poguessis publicar la propera número de la nostra revista un estudi, un estat de la qüestió, perquè tota aquesta recerca que tu has fet sobre en Bernat Calbó Puig val la pena que se sàpiga, que estigui a l'accés de tots els musicòlegs que estan interessats en, tant en la seva figura com en la recepció de la música de Beethoven a Catalunya. Per tant, sisplau, anima't a fer un bon un estudi, a recollir tot això i a presentar-ho. Sí. No el treball, evidentment, no? Però un article sintètic, no? De tot això. Serà un treball molt, diguem, necessari per una banda, i també per una altra banda m'obligarà a fer una síntesi d'aquest reguitzell d'informació que tinc. Moltíssimes entrades de premsa històrica, petites notícies, grans notícies, o si més no, poder fer una entrada biogràfica de Bernat Calbó Puig molt profunda, o tot aquest treball de la simfonia homenatge a Beethoven. Clar, tot això és interessant. En Joaquim Garrigosa, veig que té interès en dir un parell de coses. Sí. No sé com ho ha de fer. Em sentiu? Sí, et sentim, Joaquim. Em sentiu. Mira, jo volia només un parell de cosetes molt, molt curtes. Aquesta estàtua de Beethoven que citaves de la sala dels Arnús, eh? Sí. Sí. Encara existeix. Sí, sí que existeix, sí. Sí, està en el jardí d'una parenta, una descendent del banquer Arnús, casada amb el Paco Gaudier, i la tenen al seu jardí. És una, a l'Avinguda Tibidabo. Exactament. Sí. Aquesta és una curiositat. I l'altra cosa que volia comentar, només ja que parlaves de la recepció de Beethoven, i encara que entrem en el segle XX, és el fet que l'Orquestra Pau Casals, de la qual aquest any celebrem, estem celebrant el centenari de la seva creació, Beethoven va ser el músic més interpretat a diferència de tots els altres. És a dir, de Beethoven es van fer 205 interpretacions i el que ve darrere és Wagner amb 148. Wagner, que en aquell moment tenia més predicament popularment que Beethoven, però en tot cas de Beethoven consten moltíssimes interpretacions i que en els tres primers anys de l'existència de l'orquestra es van interpretar totes les sinfonies en temporada. És a dir, no va ser un festival específic Beethoven, sinó que en la temporada es van fer les 9 sinfonies de Beethoven, a part d'obertures, etc. Només volia citar aquestes dues coses com a curiositat. I afegiré també, doncs, que en aquest sentit també una mica devocionari, de místic, religiós, evangèlic, no? Que potser Bernat Calbó Puig devia tenir, potser, de cara a Beethoven, també Pau Casals. Quina devoció, a part de per la part musical, evidentment, devia tenir sobre la figura de Beethoven, no sobre la música, sinó sobre la figura de Beethoven, i com no recordar, a més avui és 23F, un cop d'estat, el cop d'estat que hi va haver l'any 36, en aquell moment l'anècdota que Pau Casals va parar l'assaig a la pausa i va interpretar de dalt a baix l'últim moviment de la novena sinfonia de Beethoven i va dir aquelles paraules de quan ens podrem tornar a veure, qui ho sap, no? Doncs és potser un bon moment per recordar-ho. Avui, 23 de febrer, que fa 40 anys precisament d'un altre intent de cop d'estat. Clar, la idea de llibertat, la idea revolucionària, política, de pau, de germanor, clar, es barregen tantes coses i coincideixen amb aquestes dates tan assenyalades. També dir que ahir va ser l'aniversari d'en Bernat Calbó Puig. Per tant, d'alguna manera també és un altre motiu de celebració. Per cert, encara reprenent sobre el cas de Pau Casals, quan l'any 1927 es va fer l'aniversari del naixement de Beethoven, ara estic fora de joc, de la mort de Beethoven,
als 100 anys, aleshores la His Master Voice, la Emmy, es va proposar un enregistrament de les sinfonies de Beethoven, la integral, amb les millors orquestres d'Europa. I l'única orquestra que en van registrar dues va ser l'Orquestra Pau Casals, que van registrar la primera i la quarta. Les altres orquestres en van enregistrar una sinfonia cadascuna. A més, així també com a curiositat, no? Hi havia molt talent. Hi ha una intervenció d'en Xavier Daufí. Xavier, veig que ha deixat un xat. No sé si... Xavier? Ah, sí, ara veig. Aviam. Sí, pregunta... Si veus el xat, pregunta... Hi havia els instruments, si hi havia els instruments diferenciats entre violoncel i baix, que és una cosa que era pròpia d'aquella època. Sí, perquè hi havia una part diferent de violoncels, eh? Era... Hi ha cinc parts de corda. Primer violí, segon violí, violes, violoncels i contrabaixos fent una altra música. Sí, molt bé. Estupendo. Si podria comentar alguna cosa sobre això. En la tradició clàssica, baixos i cellos van junts. Sovint, alguns passatges que els contrabaixos no podien tocar, només deixaven la part de cellos o alguns passatges que s'indicava específicament només toquen violoncels i puntualment els contrabaixos feien alguna altra part. Sí que hi havia aquesta, diguem, herència de la tradició clàssica, però després ja en l'època romàntica, a poc a poc, em diu, puc tenir micròfon? Ah, sí. Sí, per descomptat. Benvingut a la conversa, Xavier. Sí, sí. A poc a poc va haver-hi aquesta diferenciació entre violoncels i contrabaixos, fent cadascú, diguem, músiques diferents i funcions diferents, també. Violoncels cantant més melodies, contrabaixos puntualment, doncs, també fent algun passatge melòdic, però habitualment fent la part del baix que li correspon per la seva funció en l'orquestra, no? La pregunta aquesta és pel següent, no? Esclar, això potser és més aviat en el segle XVIII i durant la primera part del segle XIX. Clar, aquesta sinfonia dius que és del 1870, has dit? 77. 77, exactament. I, de fet, dintre del segle XIX, molta música per orquestra, hi havia una part... Clar, aquesta, si dius que és a 5, doncs és a 5 i ja està, no? Però ho dic perquè moltes vegades l'orquestra hi havia una part que era el baix i dintre de la qual hi podia haver allà dintre doncs, violoncels i contrabaixos, no? O sigui, en aquest cas, clarament, els dos instruments estan diferenciats. I el que volia dir, doncs, bueno, això, si podies comentar alguna cosa sobre això, clar, què hi ha de cert o què hi ha de conegut exactament sobre el fet d'aquesta part baix, dintre de la qual hi ha molts instruments greus de diferents altures, com poden ser de diferents registres, com poden ser el baix i el contrabaix i el violoncel. O sí, potser d'altres de vent, també. Sí, el fet doncs, que faci servir... El primer manuscrit, per exemple, posa una flauta, dos oboès, dos clarinets, dos fagots, dos oboès, dos flautes, no, flauta, una, dos, i després hi ha trompa, i no hi ha res més, no? Però en l'últim manuscrit, la sinfonia que presenta concurs, sí que hi ha tres trombons i tuba, bueno, cimbasso. Això ja d'alguna manera indica doncs, que va estar fent una divisió de l'orquestra romàntica, és l'orquestra típica de Verdi també, l'orquestra que es trobava habitualment al teatre del Liceu, la gran orquestra que ell podia accedir, però amb aquesta, diguem, instrumentació ja més moderna, més de segona meitat del segle XIX. La divisió de les parts i de les seccions està tractada també molt en aquesta direcció, eh? Els instruments greus de cada secció,
fent la part dels baixos i els altres instruments fent les melodies. No hi ha uns creuaments, no hi ha una melodia feta per un instrument que no hi correspongui. Està tot, és molt, en aquest sentit, molt clar, però sí que utilitza aquesta instrumentació ja d'orquestra romàntica. Sí. Bé, jo, permetem dir que jo recordo quan vaig poder-la escoltar a Cervera, penso que va ser fa a l'any 17 o més o menys, sí, cert, sí. I em va sorprendre molt, molt, perquè penso que era el primer moviment, o penso que era el primer, hi havia uns passatges bastant brahmsians, entre cometes, és a dir, sí, bastant moderns. És a dir, aquí a Catalunya tenim el problema de que no tenim un romanticisme, un primer romanticisme, però de cop i volta ens arriben autors com en Puig, que ens escriuen amb un estil ja bastant, bastant de la segona meitat del segle XIX, no sé com dir, eh? Vull dir que és molt curiós. I és una persona que no va poder accedir a fer viatges i a ser deixeble de o tenir influències notables. Sí, de, sí. I la partitura que rebia devia estar molt al dia, però bàsicament era a través de contacte epistolar i de veure la partitura ja impresa. No? Sí, sí. I el seu aprenentatge d'aquest llenguatge era molt, en aquest sentit, autodidacta. Sí, sí, que sí. Tota la seva formació era dintre de la composició de la catedral de Primer de Vic i després la de la Basílica, bueno, de la catedral de Barcelona també, com a cantor i com a mestre de capella. L'Església del Pi i després a la Mercè, sí, sí, sí. També s'ha de dir que l'arxiu dels Caputxins, que és l'arxiu que tu coneixes, actualment està ja en una fase bastant avançada de, diguéssim, de revisió de la catalogació, i que si sortís aquesta pàgina que falta, que has comentat, no? Aquesta primera plana de la versió pels dos pianos, doncs això serà molt interessant. No sé si l'Aurèlia Pessarrodona està entre nosaltres, i ella és la que està ara assumint aquesta catalogació. També una cosa que seria molt interessant, Jordi, i no sé si t'ho has plantejat, és pensar també en l'edició pràctica, bueno, crítica, entre cometes, però pràctica d'aquesta partitura perquè les orquestres la puguin interpretar. No sé si has tingut ja contactes amb algun editor al respecte. En el seu moment tenia interès en que fos publicada, vaig posar en contacte amb Tritó, sí, però no va prosperar. I també el ritme de vida que tenim em obligava a dedicar-hi moltes hores a revisar tot el material perquè quedés una edició ben feta. En aquell moment, bueno, no sé ben bé quan és el moment en què em pot anar bé, però sí, fer aquesta tasca és realment de moltes hores i bueno, ara ja tinc la nena una mica més crescuda, potser podria robar-li temps a la son o no sé. Però sí, és important que això s'acabi fent. M'he rebut ara fa unes setmanes, en el decurs aquest, mentre ens preparàvem, em preparava la xerrada, una proposta que aquesta partitura fos interpretada amb una orquestra de Finlàndia. No sé ben bé quina orquestra, hauria de posar-me en contacte amb aquesta persona. Evidentment, el material estarà a disposició de tantes orquestres com demanin, perquè l'important és donar a conèixer el nostre patrimoni. I després de fer tanta feina, que menys que pugui donar que tingui sortida, no? Que pugui ser tocada per altres orquestres. Sí, sí, però estaria bé que un editorial pogués posar-hi una mica, doncs no sé, vestir-la bé, si més no. Donar-la a conèixer, posar-la dintre del seu catàleg. Seria molt interessant. Sí, sí, i també tinc interès en veure altres obres de Bernat Calvo Puig, perquè trobo molt, molt interessant aquest autor i el rèquiem que va fer, que a més el van utilitzar per funeral de Bonaventura Carles Ribau. Mm-hmm. Va sonar el rèquiem de Bernat Calvo Puig. M'agradaria doncs, veure quina és la seva factura i si podria també ser una obra en la qual es podria utilitzar. Seria una mica, buscant el paral·lelisme romàntic, no?, de Verdi, sí, sí, amb el seu Requiem per Mazzoni, doncs, per què no, amb el nostre petit Verdi, no?, o gran Verdi, qui ho sap, perquè jo no l'he vist a la partitura, i per què no, doncs, fer una revisió d'aquesta obra i tornar-la a fer sonar, perquè en el seu moment va tenir molt d'èxit, sí, sí, i es va interpretar en diverses ocasions amb molt d'èxit per part de, bueno, la públic, la premsa...
Aquest Requiem és el del general Castaños? És el mateix? Sí. Sí, el van utilitzar també pel Bonaventura Carles Garibau. Sàpigues que en l'Arxiu de Sarrià hem localitzat ell tenia una llibreta amb l'índex de tots els seus opus. I aquesta llibreta la tenim localitzada. O sigui que podrem veure, es pot veure de seguida doncs, les obres que hi ha, les 600 i escaig o més, no sé si arriba a 700, no? Era un home molt metòdic, molt ordenat, una cosa realment sorprenent. I bé, per tant, que si el dia que vulguis anar a Sarrià, doncs ja et posaré en contacte amb l'Aurèlia i quedeu, i jo si puc també vindré. Vull dir, però seria interessant veure dins de tots els opus aquestes obres que podien ser més interessants de recuperar de cara a recuperar el patrimoni. La veritat és que aquesta m'està suscitant interès, perquè trobo que per aquí podria haver-hi també altres coses interessants a donar a conèixer, i també veure una miqueta quina és la relació que hi ha entre Garibau i Bernat Calbó Puig. Si és que va haver-hi... Aquí podria donar també una nova via d'investigació pels quals no sé, les amistats que pugui tenir en aquests cercles literaris, quin és el posicionament com a nacionalista i donar una altra pista sobre l'homenatge que també donen. No sé. Sí. Per altra banda, dir-vos també que hi ha hagut una referència a Pau Casals, no? Doncs la Frasquita, la segona dona de Pau Casals, bueno, o la dona que es van casar, diguem, després de la mort, no? Era neta de Bernat Calbó Puig. Vas neta. Neta, perdó. Espera, tinc aquí el meu arbre genealògic que l'estic fent. Us el mostraré. Comparteixo aquí. Bernat Calbó Puig, en blau. No sé si ho veieu prou bé. Es va casar amb Susana Buscó i Grun i va tenir, entre els cinc fills, va tenir la Mercè Puig i Buscó, que era la mare. Es va casar amb Francesc Vidal i era la mare de Francesca Vidal Puig, Frasquita, segona dona de Pau Casals. Per tant, la neta d'en Bernat Calbó Puig és la Frasquita, la famosa Frasquita. També Lluïsa Vidal Puig, la pintora i artista. Vull dir, era una família, tant els Vidal com els Puig, una família molt artística. Sí, sí, sí. Molt... un nivell cultural important. Sí, sí. Exacte. Sí. Està molt bé. Gràcies, Jordi, per totes aquestes informacions que ens estàs donant. Bé, doncs si ningú vol intervenir més, jo crec que podem donar la sessió per tancada. Repeteixo que en nom d'en Jordi Ballester, que avui no ha pogut ser amb nosaltres, el president de la societat, doncs vull agrair davant de tothom doncs, la generositat d'en Jordi Picorelli de fer-nos aquesta sessió tan interessant, molt ben il·lustrada, molt ben argumentada, d'aquest recorregut sobre la figura d'un dels compositors segurament dels més interessants que tenim encara per recuperar del segle XIX i que, a més, ell ha tingut l'encert de fer-ho a través de la música. És a dir, per això et deia, Jordi, que ens falten treballs com el teu, és a dir, ens falten treballs en què la música acabi sonant, perquè l'objectiu de la musicologia sempre és aquest, és que la música soni, no? I que recuperem el llegat vivencial dels nostres avantpassats, no només el testimonial i documental, sinó el vivencial. No? Per tant, gràcies una vegada més, Jordi, per la teva col·laboració. Pensa't això, aquest tam que t'he tirat perquè facis un article per a la propera revista. El recullo, ja m'hi he enganxat. Bueno, t'he fet amb la confiança de que ens coneixem i de fa molts anys. No? I bé, en nom doncs, de la societat, agrair-te una vegada més i donem la sessió, si algú vol comentar alguna cosa, si no, donem la sessió ja per... Veig que hi ha al xat hi ha una intervenció. Ah, la Teresa Cascudo, que també diu que està molt, molt agraïda. Fantàstic. Doncs no sé, Jordi, vols tancar, vols dir alguna cosa més, alguna cosa que t'hagi quedat? Molt agraït també de la vostra invitació i també molt honorat, perquè generalment
vaig a donar classes amb altres perfils i ja m'agrada anar canviant. En la diversitat hi ha la diversió i em diverteix molt. La veritat és que he estat molt, molt còmode molt, i molt agraït. I gràcies, tant de por puguem publicar alguna cosa properament. Sí, sí. Hem de trobar la manera de poder publicar aquesta sinfonia, perquè, per exemple, ara aquesta orquestra de Finlàndia que te l'ha demanat, clar, si ara estigués publicada, m'entens? Això aniria corrent sol. Sí, de fet, tinc el contacte, hem de posar, bueno, li he d'enviar el material, però si estigués publicat seria fàcil. Sí, hauries de buscar un editor avasat a aquest tipus de publicació en partitxeles, en lloguer de partitures, de repertori sinfònic, saps? Que no anem sobrats amb aquest tipus de... Però, bueno, trobar un editor que cregués en aquesta música i que volgués, diguéssim, assumir-la, no?, dins del seu projecte editorial. Estarà molt bé. Molt bé, doncs deixem la sessió aquí, tanquem la sessió.